Les violències masclistes són les violències que pateixen les dones només pel fet de ser dones. Moviment d'Esquerres diu no a les violències masclistes. La violència masclista en l'àmbit familiar té un greu impacte en infants i adolescents que conviuen a la llar. Moviment d'Esquerres diu no a la violència masclista. No hi ha justificacions ni excuses que valguin. No és no. Moviment d'Esquerres diu no a les violències masclistes. Una de cada 10 dones al món ha patit violència sexual a les xarxes. Aturem el ciberassetjament. Des del Moviment d'Esquerres diem no a la violència masclista. Et controla on vas? Et controla el mòbil? Et controla amb qui parles? L'amor és respecte, no control. Moviment d'Esquerres diu no a la violència masclista. Mai no abandonarem la lluita contra les violències masclistes. Moviment d'Esquerres diu no a les violències masclistes.